Quan el partit està a punt de finalitzar, el Barça ho ha sentenciat, ja hi podem veure. Barça 5, Sevilla 1. Un partit a una domina del Barça de principi a fi, els dos primers penals, i bueno, tenim un hat-trick de Rafinha, l'altre de l'Olmo i l'altre de Joao Cancelo. Així en aquest partit molt obrigado del Barça, molt contents i feliços des de la llotja del Camp Nou. Barça 5, Sevilla 1, by Juanet TikToker. Les coses així no voleran comptar per a tots els meus seguidors i seguidores, gràcies per seguir-me, i avui des de la llotja heu estat ahí també, gràcies. I últims minuts de partit, i quan marca el Sevilla, gol del Sevilla, Barça 5, Sevilla 2, estava soles, bon centro, l'han gravat el gol, i marca el Sevilla, gol del Sevilla, Barça 5, Sevilla 2, per a retallar distàncies i maquillar el marcador. Però el Barça ha golejat i les sensacions són bones. Anem al partit contra el Newcastle, així en el Camp Nou, amb l'estadi estarà a rebentar, per a rebentar als inglesos. El pròxim partit és l'important, el de Champions, i el d'avui també era important perquè era per seguir per l'autovia A4 en esta lliga, que som líders, i el Madrid a 4 punts. Retalla a distància del Sevilla, gol del Sevilla, Barça 5, Sevilla 2. I ara a pensar ja en el Newcastle. I anem ara a lo millor del dia, que és el recompte de les votacions d'avui, on Laporta serà el pròxim president per als pròxims anys. Finalitza el partit, sona l'himne. Veiem el president del Lido. I himne del Barça, espectacular himne. Nosaltres, Ansebal d'on venim, i del sud o del nord. Ara estem d'acord, una bandera la germana, blauran al vent, Ucraïna, tenim un home amb tothom, Barça! Gran dia a la llotja, by Juanet TikToker.